és molesta i és cansat tindre que esperar tant de rato a poder arribar als llocs. Ja venint des d'allí ja no és que tingués molts de trens, surten cada 2 hores, pues, per a colmo tindre que esperar 2 hores més és pesat, molt pesat. Pues por lo menos 20-30 minutos. El tren salía a las 10:45, no, a las 10:12, perdón, y se retrasa pues hasta las 11. Jo personalment agafo la R16 de manera sovint i tenim un tren cada 3 hores. Llavors, si va amb retras, entre fer transbord i tal, necessito gairebé 5 hores per arribar al meu destí. El que passa que amb Renfe no es pot preveure res. Quan no és una persona que es tira el tren i et tires 2 hores esperant i que et diuen que agafarem un autobús no sé on i me'n vaig a l'autobús i no ve l'autobús, torno a l'estació i vaig per sort a agafar el tren, no? O sigui que amb la Renfe sempre et trobes amb històries i això que jo no tinc problema, però el problema és per la gent que treballa. Jo crec que aquesta gent sí que verdaderament és un problema,